Però els que no s'ho vulguin creure només que observin els fets. Quins són? Els fets són asfíxia econòmica, minorització lingüística, la via morta de l'economia. Són 3 fets molt clars. Aquests 3 fets són l'abraçada de l'os, o si voleu, l'abraçada de la mort, si voleu més dramàtic, més espectacular, com vulgueu dir. Però amb això no es pot viure, sense economia, sense llengua, sense identitat, què queda? L'autonomia ja no parla. Això de l'estafa de tu, és una cosa que a mi no m'interessa. Asfíxia econòmica. Mentre siguem una colònia d'Espanya, els avantatges de la moneda única, els avantatges de pertànyer a la Unió Europea amb aquesta moneda única per tothom, ahir va la feta que és algo així. Aquesta és la moneda única que els espanyols volen deixar per Catalunya. Clar, així no es pot anar gaire lluny. Aquesta asfíxia econòmica, hi ha un espoli fiscal que provoca descapitalització, baixa competitivitat, hi ha l'exclusió de les nostres empreses dels sectors estratègics i això, hi ha monopolis, privatitzacions. Això em sembla que haurem de canviar els sufes aquí i passar per si que l'anterior era poca cosa, que és una greu amenaça de desenvolupament, que és molt negatiu. I penso que sí. Molt bé, després estem al canvi. Ens han de perdonar perquè heu trobat de la tecnologia. Bé, bona nit. Mentrestant, jo em presento. Jo, més mentre ell es presenta al parell amb això, li vull agrair molt que hagi vingut. Jo li vaig dir, mira, si no us sap greu, faré una exposició en la que faré servir diapositives del Centre Català de Negocis, però jo sé que estan molt ocupats, que van amunt i avall treballant per Catalunya i intentant convèncer la gent que són molt escèptiques que, en fi, que s'han de fer números, senzillament números. Si no voleu que sigui una cosa d'acord, mireu que ha de ser una cosa de cap. I fent números es veu clar, els pot decidir. A l'endemà tenia un mail que em deien, vindrem. Si no tenim cap inconvenient, vindrem. Per tant, jo, no al final, sinó d'entrada, molt agraït. Gràcies. Molt bé, bona nit a tothom. Jo soc Joan Canadell, soc gerent d'empresa del sector de packaging, amb 55 treballadors, 7 milions de facturació i secretari general del C4 de Negocis. Agraeixo que ens hagueu convidat i agraeixo molt estar aquí. La veritat és que ens fa molta persona poder estar al territori i poder explicar el nostre projecte. Nosaltres penseu que vam començar fa un any. L'associació C4 de Negocis és una associació d'empresaris, de petits i mitjans empresaris, també d'autònoms, professionals i directius, que només tenim una cosa en comú, que és que tots pensem que la solució al futur de les nostres empreses és un estat propi. Sense un estat propi, el nostre teixit empresarial català, de tota la vida, el de petits i mitjans empresaris de tota la vida, cada cop més està més amenaçat, és qüestió de temps, és qüestió d'anys, això se'ns està acabant i que cada cop anem pitjor. Ara sí, argumentaré, evidentment, amb més dades. Però nosaltres, com deia, ens vam constituir fa un any, no arriba fa un any, hem fet, doncs, em sembla que avui és la presentació 36 o 37, perquè les entones n'està fent una altra, no sé qui dels dos ha començat abans, però estem entre la 36 o 37 en aquest moment, presentacions tot arriba. Bàsicament amb empresaris. El que passa és que un cas s'ha produït tot el tema de les consultes, a tothom, tots els pobles que ens han convidat, com avui vosaltres, doncs ha vingut. És qüestió de més som bastants, gràcies a Déu som bastants, i si no d'un i de l'altre i sempre tenim algú per tu. Molt bé, jo el que els faré és un resum de la presentació que fem habitualment, que és una hora i quart, una mitja, per tant, tampoc no us vull acabar amb moltes dades, intentaré també ser àgil i crec que és bo que després ho podem reservar i parlar una mica més. Però utilitzaré bàsicament la presentació que fem servir. Una cosa que sí els dic és que la nostra associació, el Cercle de Negocis, és transversal políticament. Nosaltres no estem lligats a cap partit i ho estarem en tots aquells que vulguin la independència el dia de les eleccions, que seran segurament a l'octubre de 2010. Per tant, avui estem en regrupament, com ens pot haver convidat un altre, i què? Però quedi clar que nosaltres no som ni regrupament, ni esquerra, ni res, però alhora els donarem recolzament a tots aquells que el dia de la veritat, les pròximes eleccions,
vulguin presentar un projecte per la independència. Molt bé, dit tot això, els hi parlaré bàsicament primer del dèficit fiscal i d'altres limitacions, perquè és el que realment el problema, és el problema que una mica ens ho ha encetat el Josep Maria. Què és el dèficit fiscal? Doncs és la diferència entre els impostos que paguem a Espanya i el que obtenim d'aquests impostos via subvencions, despesa al territori, etc. Això pot ser positiu o negatiu, desgraciadament és negatiu com tots vostès saben i per tant tenim un dèficit fiscal. Que per posar-hi xifres, perquè les hem de posar, doncs estem parlant de 22.000 milions d'euros l'any. Això pot dir molt o no pot dir res, però sobre un PIB, un producte nacional brut de 200.000, estem parlant pràcticament un 10% del producte interior brut. I que ja veuen que ha anat pujant any rere any, els anys dels Jocs Olímpics, que va ser percentualment dels més baixos, quan estàvem parlant d'un 4 o un 5%, avui per avui estem parlant d'un 10% del PIB. Què vol dir un 10% del PIB? Doncs miri, en el camp de l'empresa és que qualsevol persona que factura, el 10% de la facturació li tregui. I això no hi ha empresa d'aquest país ni de cap país que ho aguanti més de 2 o 3 anys. O sigui, la facturació no és una ficció, la facturació un 10% se l'emporta. O els diners que entren a casa, que cada any se t'emporten un 10%. Bé, després veuran que a casa segurament poden ser molt més. Per això no ens agrada parlar de xifres tan grans perquè són difícils de sintetitzar. Al final el que sí és important és que per persona, i això seria una mitja de tot Catalunya, estem parlant de 3.000 euros per persona. Això vol dir que la canalla també està aquí, és a dir, una família de 4 persones, estem parlant de 12.000 euros l'any per posar una xifra que sí que ja és més tangible per tots nosaltres. Això, comparat amb altres països candiats federals, no té res a veure, és a dir, com a molt, el país que més cedeix de comunitats, o d'abans en aquest cas, que és Alemanya, cedeix com a molt un 4,5%, nosaltres és un 10%. I altres països, com els Estats Units i Canadà, que és un 2, un 2,5%. Per tant, la nostra situació és única al món civilitzat. Parlen d'alguns països d'aquests que pràcticament són dictadures i tal, pot ser una altra cosa. Però no és civilitzat, no hi ha cap país que tingui la situació que tenim nosaltres. I el que ens agrada molt és posar-hi xifres ja que cada cop les entenem més. És a dir, això són 60 milions d'euros diaris. És a dir, el símil que posem és, imaginin que cada dia surt bastant un tren, un AVE d'aquests tan ràpids, amb 60 milions d'euros, se'n va a Madrid i torna a Madrid. Doncs això és el que es passa. Cada dia se'n va un tren amb 60 milions d'euros a Madrid i torna a Madrid. I què es podria fer amb 60 milions d'euros cada dia? Doncs miri, inversions, la més important que es parla a nivell català, que és l'eix transversal ferroviari, es pararia amb 117 dies de dèficit fiscal. O la línia aquesta ferroviària també que es vol fer, donar la volta al circulat metropolità, 67 dies. O coses com la terminal aquesta famosa que ens ha obert la T1, tan obra tan meravellosa, són 21 dies d'espoli fiscal. A l'aeroport del Guaire, 2 dies d'espoli fiscal. És a dir, hospitals en podem fer cada dia un, en aquests diners. És a dir, aquí una mica és per veure la magnitud. O sigui, perquè, clar, a l'altre costat no para de dir no, però és que vostès són molt solidaris i això també els va bé perquè així venen bé. No, escolti, això és una barbaritat. Aquests números són fora de qualsevol magnitud lògica i de sentit. Per tant, posem enfantades una mica per aquí fins a quin punt. I llavors diem, home, i si tinguéssim aquests 22.000 milions d'euros, què podríem fer? Doncs mira, aquí hi ha un exemple. Juguem a ser presidents de la Generalitat i decidir quin pressupost farem de més a més el que ja tenim l'any que ve. I diem, doncs poden fer 10 unitats, 10 hospitals, desdoblar l'eix transversal, fer l'eix ferroviari, invertir 4.000 milions en recerca i innovació, que és el doble o més del doble que estem fent ara, un tren de mercaderies fins a la frontera, tot el que hi ha aquí, amb aquests 22.000 milions d'euros es podria fer en un any. Però clar, quan tinguéssim això, què farem l'any següent? És a dir, això pràcticament solucionaria els problemes de Catalunya i infraestructures. I en un any ho podríem fer. En 2, imaginin-se vostès. És a dir, estem parlant de xifres realment astronòmiques i que pel món empresarial, sens dubte, és molt important. Però també ho és per l'aprovació, perquè al final, si els empresaris anem bé, l'aprovació va bé, si els empresaris no anem bé, entre cometes no hi ha llocs de treball i la gent no anem bé. I això que representa amb el pressupost de la Generalitat? Doncs que si aquest any 2009 ha disposat de 37.000 milions d'euros, en podria haver tingut 59.000, és a dir, un 60% més de pressupost. Ara qualsevol de vostès diguin com saltarien d'alegria si casa seva per dur un 60% més de diners al cap d'any. Estem parlant d'aquestes magnituds. Molt bé, però ens agrada dir, home, això no és tot. És a dir, si només fos un tema de diners, potser per la via política, algun dia podríem aconseguir que tot això reduís. Hi ha tot el tema
finançament que s'ha aprovat, que faig un petit incís, això són com a molt 800 milions d'euros, el 2000 que han dit, els nostres estudis per economistes, parlen que com a molt seran 800 milions d'euros, el que notarem, de 22.000 que ens notarem. Per tant, el sistema de finançament que s'ha aprovat és res, és el xocolata enlloc. Però si només fos un tema de diners, potser encara tindríem l'esperança que algun dia podríem fer alguna cosa, però és que no és només un tema de diners. Hi ha molts altres problemes. I és una concepció política de l'Espanya centralista, perquè m'ha partit molt ben resumit en aquestes aspectes.